Bon dia, així estem amb Manuel Sivera en una perspectiva de fons fantàstica, eh? Això no és mentida, no és un croma, no és un pòster. De la Torre de Aquiles. De la torre i la ermita la tenim ahir i estem perquè Manuel ha escrit un article en el últim número, el 58, que això vol dir que són 58 números, 58 anys, no? No, 58 números, ho has dit molt bé, perquè se creà en el 57 i alguns anys no se va publicar. Manuel Sivera, el que no investiga és perquè no li dedica temps a investigar, Segur. no? O com? Què penses tu? Perquè no serà que en Sagunt no n'hi ha motius, temes, monuments materials i immaterials de totes les èpoques per a investigar. Efectivament, Sagunt és un jaciment arqueològic immens, però no solament de materials arqueològics o arquitectònics, sinó també ornamentals, també d'escriptura, també de referències d'historiadors, qualsevol cosa Sagunt és una mina en aquest aspecte. Revistes com Arce, que li donen un cos científic als temes que investiga, jo crec que n'hi ha articles de pes, enraonaments, aporten documentació, aporten cites, estan molt ben estructurats. No és una revista, una frivolitat de revista, sinó que és una revista científica, una revista anual. Tu creus que aquest tipus de publicacions creus que són necessàries en Sagunt, que estan de més? Tu creus que l'acollida de la revista esperada anual està d'acord en el nivell científic que té, Manuel? La revista, que té, ja dic, 75 anys de vida, aproximadament, està seguida per molta gent. De fet, en els rànquings de lectura té un rànquing de lectura superior i de valoració superior a la revista, per exemple, del Braçal, que està ara en el número 70 i porta 35 anys de vida. Ara està molt valorada. No de vegades ahir han escrit moltíssims arqueòlegs, historiadors, però sobretot en aquesta última època la revista ha adquirit una qualitat d'edició i han participat persones que a poc estan donant-li un caire importantíssim. Personalment, jo estic ahí perquè és una de les poques revistes que atén cada any en els articles que toca. En aquest, per exemple, n'hi ha 2 o 3 articles sobre l'hivern. Molt bé, jo volia parlar d'això un poc perquè, clar, en aquest article que sembla al principi, no? La polis es diu, no? Arcetana o l'Aliança Arcetana, la polis de Saiganza, no? Parles un poc en general del que era Saiganza, no? La ciutat ibera, parles també de l'hivern, aportes uns ploms, però què ens trobarem en este article teu, que obri el número 58 de la revista Arce? És un article pretensiós, no sé si tot el món arribarà a entendre'l. Jo he intentat dosificar-lo per a que els apartats no siguin excessivament llargs i el que intente és obrir tota una línia nova que està nova en el sentit de que per primera volta es publica, com és el fet de que jo demostre que Arce no és la ciutat de Sagunt, no és la ciutat de Sagunt. Arce era una confederació de polis i demostre que aquesta paraula, això significa lògicament ciutadella, demostre que aquesta paraula és d'origen grec i ixa i una altra que la gent confon, que és ars. No és el mateix ars que arce. Venen de la mateixa paraula, del déu grec Ares, que és el déu de la guerra, però no volen dir el mateix. Arce és un substantiu que denomina a una estructura poblacional i política i militar molt més ampla que la ciutat. De fet, ahir demostra
que els primers els primers quers, els primers magistrats que encunyaren moneda no eren pròpiament de Sagunt, eren de Llíria. De Deta, no? De Llíria. Deta. Molt bé. Tot això que diu Manuel, vull dir, Arce té també la versió digital que podeu recuperar. Sabeu que hi ha algun arqueòleg o arqueòloga de pes que sostenen que vivien allà dalt, no? Només consistien tancats, no, Manuel? I sabem que el Port Major Iber estava ahí en el Grau Vell i han aparegut tot el repertori propi d'una cultura, no? Des de ritus funeraris, ahí tenim el bou en el museu, escriptura, el major nombre d'inscripcions. Tu comentes en l'article que n'hi ha vora 2.500 inscripcions d'una certa entitat, perquè n'hi ha moltes més, però són molt curtetes perquè els ibers utilitzaven la llengua, lògicament, com un element de prestigi, i la utilitzaven simplement per a fer brindis, a vegades, per a fer coses d'estes, que no tenen un gran contingut comunicatiu o descriptiu o narratiu. És molt important tot això i bueno, jo el que faig és ponderar aquest tema. Espero que pronte la gent entenga que efectivament Arce era una federació de polis i que el Ares vol dir militars. O sigui, de fet, molts l'han confós perquè creuen que podria ser el nom Ares, que podria ser, però en el cas de les monedes i en el cas de les inscripcions que jo tracte i expose, doncs lògicament vol dir militar. De fet, en algunes està perfectament modificat i diu, per exemple, Aresco, que vol dir el cap militar. Bé, clar, tenien una estructura militar o podem deduir-lo per aguantar a Aníbal i organitzar-se i imagineu. I comentes en l'article, ara parlarem dels ploms que poses ahir, comentes en l'article algunes coses de l'Iber, perquè Manuel, hem parlat abans, i jo he après més en mitja hora parlant amb Manuel que llegint 2 o 3 llibres que he llegit per ahir, no? Però volia dir, Manuel és partidari de l'iberisme relacionat o de la mateixa arrel que l'euskera, no, Manuel? Sí, l'euskera és... Tu t'estàs buscant uns disgustos en altres acadèmics molt gran, Que jo en cada paraula dic si és un verb, dic en quin verb basc se correspon, o quin substantiu, o quin adjectiu, i la gent mateixa, si me segueix, doncs podrà veure i comprovar que efectivament un percentatge elevadíssim de paraules, però elevadíssimes, són basques. No, qual vol dir no que el basc sigui l'Iber, sinó al revés, que el basc és Iber, deriva de l'Iber. De fet, l'Escarpatua, l'Iber estàndard que s'ha creat, tenia aquesta missió d'unir els dialectes de bascos, no? Pues tu, en els mateixos diccionaris de l'Escarpatua, tu pots veure com moltíssimes paraules deriven de l'Iber. Són iberes i són basques al mateix temps. I també n'hi ha paraules que són gregues, lògicament, com aquestes que estem parlant d'Arce, Ares. Hi ha una cosa que sorprèn molt, que per què la gent no ha caigut en el tema, però tu te'n vas a Samarcanda, on estigué Alexandre el Magne, i se casà en la princesa d'allí, i resulta que el castell de Samarcanda es diu Arce. La ciutadella, clar, un Arce, una ciutadella. Molt bé. Manuel, mira quina idea se m'ha ocorregut, a veure si trobem un patrocinador, un sponsor, no? El mateix que n'hi ha el corpus de les inscripcions llatines. El Corpus Inscriptionum Latinarum. Un corpus d'inscripcions iberes. Tu t'imagines? Sí, ordenat, estem ahí. Ordenat, transcrit, les diferents versions que n'hi ha de traducció per a donar un cos a on acudir, i mira, en segon han aparegut 2.000 i pico, en no sé on tal, i anar sumant. Perquè, Manuel, tu dius que n'hi ha coses que al 100% se poden, diguem que interpretar o traduir, i altres al 50%. Això no té res que veure quan tenim nosaltres alumnes, ni se sap el que diu. No, l'Iber se pot perfectament llegir. El problema que n'hi ha ahir és que els bascos
sobretot els bascos de l'última generació, Gorrotxategi, Belassa, estos neguen això. Lògicament, tu no pots agarrar un basco i dir-li escolta, llig este hivern, jo t'ensenyo a llegir-ho i l'entens, perquè això no passa. Però per què? Perquè el basc s'ha formalitzat després de 2.000 anys de normatives. Però quan ells han fet l'escarbatua i ho han reflectit en els diccionaris, m'imagino que no han volgut enganyar-se a si mateixa, no? I dius, bueno, doncs esta paraula és esta. I n'hi ha algunes que no són, sí, però la variació és mínima, de sorda sonora, que ells les utilitzaven indistintament, n'hi ha molts morfemes que són perfectament actuals. I queda una pregunta, tornant a l'article de la revista Arce, tenim una visió general, parles de l'hivern també i aportes ploms en hivern i la traducció. Estos ploms, què aporten? És un testimoni més? És un... Jo, els que poso ahir, quasi tots són importants, però jo ho faig això i resumisc el procés d'anàlisi per a que vegin que això no és perquè a mi se m'ha acudit, sinó que n'hi ha el que és la reproducció del text en hivern, cosa que molts hiveristes no fan, i això és fonamental, perquè si no, no veig jo com està escrit en hivern. Pot ser que tu no vegis exactament el lexema. Necessites interpretar-ho i llegir-ho en original i en la traducció, clar. Per tant, en aquests xicotets apartats, el que faig és reproduir-ho primer, després jo tinc 3 passos en el procés d'estudi. La transliteració a lletres llatines, que és simplement la reproducció, però ja en signes que tu pots llegir perfectament. Després està la transliteració B, que és ja escrit seguint les normatives actuals d'escriptura. Per exemple, els noms propis en majúscula, perquè els ibers s'escrivien en un tipus de signes que són tots, com si diguérem, majúscules. I aleshores, ahir ja veus com, per exemple, se separarien les paraules, que és un lexema, que és un adjectiu, que és un verb, etc. I després n'hi ha un procés d'anàlisi. Procés d'anàlisi que consisteix, ho resumís, clar, allí, en l'article, que és buscar les paraules, cosa que els ibristes no fan. O sigui, jo vaig a buscar paraules, jo no vaig a veure si algú m'inspira, no. Jo analitze i dic, això es pareix tal paraula, no? I és on tu trobes que la majoria té un referent en l'euskera, en el basc, no? Molt bé. Manuel, directament a la jugular dels saguntins. Per què un saguntí, o com jo, que sóc de pàtria de l'ànima saguntina, per què hauria de llegir aquest article? Home, en principi, per a que se n'adoni que la importància de Sagunt en aquest moment històric, que estem parlant del segle VI al segle II després de Crist, del segle VI abans al segle II després, a Sagunt se va escriure... Quasi res, estem parlant de segles, no estem parlant de 10 anys, estem parlant d'una etapa importantíssima, una civilització. L'escriptura ibèrica començà en el segle V. Els saguntins se comunicaven per grec, en els textos, podríem dir-li, de pes, no? En lletres iberes en grec o en grec? No, de les dues coses. En grec jònic, de Focea, de la jònia aquella, és més, n'hi ha una cosa important un atreviment meu, perquè ja saben tots que jo soc un agossarat. Jo crec que sé qui són els que treballen inventar l'abecedari, el signari ibèric. Ibèric, per favor, això necessita un altre article, no? No, ho explico allí perfectament. Si en els primers textos, primer tenim els textos grecs, jònics, després tenim els textos en iber, i resulta que en els dos, en els grecs i en l'iber, participa una família que és estigui. Estigui. O sigui, que estigui, si no s'ho inventaren ells, formaven part del grup que s'inventaren el... I tens localitzats d'on eren? Sí, home. Estos estan instal·lats des del Rosselló fins a Sagunt.
És una estirpe, una Estos família, una saga. eren els senyors d'un poblat que va durar fins al segle II abans de Crist, que era la Punta d'Orley. Ahà. La Punta d'Orley. Estos eren els senyors d'ahir. Eren banquers, eren molt rics, eren comerciants, i possiblement ahir comença el declive, per motius d'enveges i codícies i coses d'aixes. Involucrats en persones que fins i tot eren família d'ells. En els vins. Que curiós. Manuel, per anar acabant, jo pense, Xavi Viaplana, és una cosa meua, que el valor patrimonial, material i m'atreviria a dir inclús immaterial, Iber, en Sagunt, no està, ja sé que el coneguem, perquè n'hi ha coses, estructures, cíclopes, que són gegants i no se poden negar, però no està valorat tal i com jo crec que s'hauria de valorar. Així com el passar romà, tots els de llatí portem a l'alumnat, els ludis saguntini i tal, la riquesa que té la Saiganza, Arce, en tot el programa iconogràfic, d'escriptura, religiós, de muralles, de tot, jo no crec que estiga valorat al nivell que es mereix. Tu què penses, Manuel, que has viscut així, de 8 generacions saguntines? Jo crec exactament el mateix que tu, que no està gens valorat. És més, encara n'hi ha gent que està dient que l'estructura del castell és musulmana. L'estructura del castell és ibèrica. Ostres, i les places són ibèriques. I hi ha professors de la universitat, i no dic noms, que diuen que a la plaça d'Almenara, per exemple, no hi ha restes ibèrics. I resulta que allí tens una cisterna allí, dos o tres. I n'hi ha una que tu pots visible en superfície, I tu n'hi ha una ibèrica que està en els sostres i tot, i en el brocal, originals, i pots entrar a peu. O sigui, vull dir, és que clar, n'hi ha gent que parla i no sap el que diu. Me pareix a mi, la meva opinió. Manuel, anem a somniar. Quins passes serien necessaris, anem a somniar, això és una utopia, per a que la Sagunt Ibera, la romana també i tot, la suma de diferents etapes també, però la Ibera, diguem, que tinguera el pes que es mereix. Jo somnie en una càtedra d'Iber en la universitat, en una secció en Sagunt, en aquest corpus d'inscripcions, per a on se podria començar per a posar en valor, perquè de vegades vens a Sagunt i dius, bueno, si hi ha un castell, te trobes algun QR d'estos, algun lletreret, però per a on se podria començar per a guiar un poc i per a posar en valor la cultura ibera saguntina? Que ja sabem que Arce i que el cicle té conferències i que n'hi ha un grup de gent molt interessada. Jo penso que faria falta, com a mínim, fer un congrés, buscar els iberistes que s'ho cregueren o que pogueren discutir sobre el tema, encara que en principi digueren que no, pues a discutir, i és que tenim la tesi de que Sagunt era importantíssima, t'explicava adés, i ho exposo també en l'article, que quan Aníbal destrueix Sagunt, els ibers partidaris de Roma s'arrepleguen en el Rosselló, en Pegmaó. Bueno, pues en el plom 4, en la quarta línia, està enregistrat en totes les lletres, que allí forma part de la crida militar, Cules, que vol dir Hèrcules, Cules Tíger, és el nom. Els ibers tenien dos noms. Cules Tíger, cap militar d'Arce. Què feia Ixe al final del segle IV allí en el Rosselló? Després de que Aníbal va conquerir, s'arreplegaren allí, no?, per a esperar-los o per a... Sagunt era molt important en la Ibèria del segle VI al II després de Crist. Lògicament, cada volta menys importància, lògicament. Però Sagunt, per exemple, és que en Iber, les últimes inscripcions que tenim, que s'han conservat, perquè és l'altra. Per exemple, el teatre romà, encara queden 2 llistats de seients escrits en Iber. En Iber. Això és que, clar, els romans agraïts, no?, que contingueren a Aníbal, era una suma de cultures, no estaven al contra, sinó al revés, a favor, i això demostra que cohabitaven bonament i que havia rics ibers que tenien el seient reservat, Molts. I alguns ja estaven afincats en Roma. Per exemple, els Bocconi.
Ah, molt bé, que tenim la inscripció que també apareix en l'article d'Arce que comentarem. Per exemple, és Bocconi, o per exemple... Hi ha un Baebio tenia també per ahir, Els Baebius. Això sí que és una saga, que està... Claro, tots això són ibers. Sí, tu comentes que clar, que tenen origen ibèric i fas l'evolució fonètica. Els popilis també eren d'allí, també són d'ací. Els bas són d'ací, els P també són d'ací. O sigui, molts. Bueno, Manuel, pues moltíssimes gràcies per esta lliçó viva d'història. Jo dic, en broma i en sèrio, que jo parlant amb Manuel Fibera aprenc més en mitja hora que llegint 2 llibres. Que Manuel té llibre, l'últim que m'he llegit ha sigut del Castell de Sagunt, publicat precisament a l'empart la muntanya del Castell, del Centre Arqueològic Saguntí, no? Bueno, pues, Manuel, moltes gràcies. Vols dir alguna cosa per acabar sobre l'article d'Arce? No, res, espero que els agradi i si tenen algun dubte, pues que m'ho pregunten i que parlen. La gent té que parlar, en favor o en contra. Jo estic d'acord, però entrellat. Lo que no s'ha de fer mai és obviar les coses ni criticar-les per criticar. O disparar-les sense arguments. Exactament. Bueno, i la cosa emocional per acabar, saguntins i gent que ens sentim de Sagunt i de les Rodalies i de València, de la Comunitat Valenciana i d'Ibèria, que la península ibèrica es diu així per Ibèria. Per favor, tenim un passat grandiós, vull dir, grandiós, que tots som del València i el Levante Club de Futbol, però tenim un passat ibèr de primer ordre i primer nivell. Hem de cuidar-lo, mimar-lo i recolzar tots aquests estudis i publicacions dient que posen un poquet de llum en el món d'Ibèria i Saiganza. Bueno, Manuel, moltíssimes gràcies. A vosaltres.